Su pobla se volvió a teñir de amarillo para celebrar una nueva edición de la fiesta del Cat de Bou de Toapi, una celebración que ja és una costumbre en les festes de Santa Margalida i Sant Jaume. Ser Cat de Bou és un orgull per jo, que també estic arrelat en tota la cultura mallorquina i poblera, també estic en sordimonis i tal, soc cantautor, i bueno, per jo és un sentiment molt fort que me diguin per ser Cat de Bou, i és una emoció. A la una de la tarde, el Cat de Bou llegava a la Plaza Mayor, la fiesta que venera la cabeza de buey de época talayótica, hallada en 1952 en la finca de Toapi, congregó a cientos de personas desde las 12 de la mañana hasta bien entrada la noche. La comitiva del Cat de Bou llevó a cabo un pasacalles hasta la Plaza Mayor, acompañados con los acordes de la Associació Banda i Escola de Música de Sa Pobla, que fue condecorada con l'escut d'or de la villa. Finalmente hay que recordar que las personas que se dieron cita en la Plaza Mayor de Sa Pobla disfrutaron de una batucada y de actuaciones de DJs locales durante toda la noche.